Hola a tots i benvinguts a l'últim capítol d'aquesta sèrie de taula. En aquest capítol, teòricament, us volia portar a descobrir la gastronomia de la noia. I per circumstàncies una mica complexes i complicades no ha sigut possible. Així que benvinguts a un capítol on bàsicament jo i el meu portàtil estem aquí preparats per xafardejar les profunditats d'internet i descobrir com és la gastronomia de la noia. Fa un mes vaig anar a Hostalets de Pierola a un tast de vins que va organitzar al Parc Rural del Montserrat i aprofitant que estava a Hostalets de Pierola, doncs vaig preguntar als pagesos que feien els vins que vam tastar en el tast quina era o quins eren els productes típics de la noia o receptes típiques de la noia. Perquè abans de visitar-los a mi em passava que jo buscava quina era la gastronomia de la noia i realment és com que es produeix una mica de tot. Hi ha productors de mel, hi ha productors de carn, de porc, de cabra, d'ovella, trobava formatges, trobava també arbres fruiters, trobava oli, trobava també que hi havia fruits secs. Quan em posava a intentar baixar això una mica, trobava que hi havia de tot. I quan vaig fer la pregunta als pagesos que ens van fer el tas de vins, ells el que em deien és que realment es produeix una mica de tot, que és real, i que realment hi ha com dos paisatges molt diferents a la noia. Quan tu estàs doncs, a la banda de Piera, Masquefa, Piera, Hostalets de Pierola, més amunt de Collbató al Bruc, doncs, tota la banda que hi ha tocant a Montserrat abans de passar als túnels que hi ha al Bruc, és com que és un paisatge, hi ha olivera, hi ha vinya, de fet, perquè també hi ha molta vinya, però quan passes als túnels ja és plana i allà és totalment diferent el paisatge, realment, i també és diferent el producte que es produeix un cop passes als túnels i estàs a la plana de la noia. Llavors, anem a buscar a internet què diu sobre la gastronomia de la noia. La primera cerca que fem ens sortirà a veure a Noia Turisme, això ha de ser una font fiable, que hi ha a la noia. A la noia, a veure, posarem en català perquè jo la web en castellà no la vull veure. A la noia, a veure... Aquesta web no ens interessa perquè bàsicament diu però no com productes o receptes típiques de la zona. Sí, mira, aquest sí que l'havia escoltat alguna vegada. Els cigrons de la noia són bastant coneguts. De fet, jo crec que és com el producte que puc relacionar més amb la noia. Què més? No, aquesta web no ens interessa perquè realment no explica massa bé què hi ha a la noia. Anem a buscar. Gastronomia de la noia. Doncs tampoc, perquè aquesta web també només ens diu restaurants i no és el que volem. Cuinacatalana.net, una web que té un aspecte bastant curiós. Web del 2000, no s'ha renovat des de llavors. Què es fa a la noia segons aquesta web? Suposo que et deu dir com de totes les comarques, és una web bastant divertida. La cuina de la noia destaca per aus i caça. Doncs deu haver-hi gallines, ànecs, no sé, aus, oques, potser. Cuina variada de conill i té un paper important al bacallà. És curiós això, el bacallà, perquè mar no n'hi ha massa a la noia. I el bacallà tampoc és que sigui massa del Mediterrani. No em quadra massa això, tampoc. Al porc també s'elaboren exquisits embotits, que destaca la botifarra crua i la somilla. Anem a veure què és això de la somilla. A veure... No estic trobant massa fàcil què és això de la somilla. Somilla, a noia? Ara ho he trobat. És un embotit tradicional català típic de la noia que s'elabora amb porc. A veure, com és això? És que és molt fort. Vull dir, això no pot ser tan típic perquè si jo busco al Google somilla a noia, em surten fotos de gent fent senderisme, però no em surt un embotit. No estic entenent res. Unes botifarres que es deixen secar. Doncs això ha de ser com una llonganissa, no? Com una llonganissa o un fuet. Ningú en la vida ha vist que és una... trobo una cosa que es diu somalla. No sigui això, no m'està convencent aquesta idea de la somilla. Anem a seguir. Els dolços són molt apreciats. En concret, diu que els carquinyolis que es fan a la Llacuna i Montmaneu. Això dels carquinyolis es fa a tot Catalunya. Aquesta web cuinacatalana.net tampoc m'acaba de convèncer el que em diu. Què més? A veure, anem a buscar una altra web. No m'agrada tirar d'aquesta opció, però ChatGPT, a veure què diu. Com és la gastronomia de la noia? El cigronet, ja n'hem parlat d'ell. La botifarra de Calaf. Calaf és a noia? Calaf és a noia. Ho estic descobrint avui. Calaf està a la noia, deu estar al límit.
Doncs, bueno, a veure, la botifarra de Calaf és molt típica. Ja tenim un nou producte de la noia, botifarra de Calaf. Boníssima, per cert. Ma iaia sempre comprava embotits i carns a una gent de Calaf que ens ho baixaven amb furgoneta, feien ruta per aquí a la vora i sempre demanava botifarres de Calaf. Ceba farcida. Un plat que són unes cebes grosses amb carn a dins. Com unes albergínies farcides, doncs de ceba. Escolta, això fa bona pinta, això ho podria fer algun dia. Vaig a guardar-me la foto. També diu que hi ha fama de bons pans. No ho havia escoltat mai. I destaquen productes locals com la mel, l'oli d'oliva. Sí que és veritat que hi ha molta olivera també. A veure, jo crec que a tot Catalunya hi ha olivera, però sí que és veritat que tota la zona de Piera, Hostalets, tot el que queda doncs, com a la frontera entre Penedès, Baix Llobregat i Anoia hi ha bastanta olivera, que també destaquen els formatges artesans, a l'arròs paperer, un plat vinculat a la tradició paperera. Sí que és veritat que a l'Anoia es produïa molt paper aquí. A part em passa que també he preguntat a gent de la Noia com és la seva gastronomia i tampoc me la saben definir massa bé. Crec que ni la gent de la Noia sap com és la seva gastronomia. És una cosa una mica estranya el que passa amb aquesta comarca, perquè en altres comarques sí que pots relacionar productes o receptes. És que això no em passa amb la Noia. Si hi ha alguna persona de la Noia aquí que estigui veient aquest vídeo, ho pot deixar comentaris. O si hi ha alguna botiga emblemàtica que hi puguis comprar un producte. És que és una cosa surrealista, allò d'aquesta comarca. Soc jo totalment ignorant, que també podria ser. Deixarem aquest capítol aquí. Espero que us hagi agradat, que algú posi llum a la foscor i m'hagués agradat fer-ho d'una altra manera. Però a vegades les coses van com van. Ho deixem aquí. Ciao.